vostres, benvinguts al nostre poble, a la vida medieval més noble. Al poble hi tenim donzelles, mercaders i trobadors, jogrars, russes i cases de remei velles. Preneu seient i escoltau, perquè un grup de grans actors us contaran els temors d'un rei que era babau. Fareu molta atenció i vigileu el treball, que amb molta cura i passió tots nosaltres hem posat. Vos cantarem una història que vos resultarà familiar, perquè avui en dia ha passat les nostres mamans. Un poble sense govern, de governants avorrits, que no volen moure fils i comandar així com toca. Esperem que disfruteu d'aquest, els nostres espectacles, amb els que us convidareu d'aquesta. I passaran anys i panys i en gran gust recordarem que una tarda mes de desembre a sa pobla fora nostres. Astres brillants com el sol, envoltats d'escalfor, en totes les famílies nostres i també d'aquest company. Que quedaran a l'escola per ser l'any que ve els més grans mentre nosaltres discutim aquest amic molt altre. I tindrem un tresor i pensarem molta estona i serà l'aplaudiment que qualsevol acadoma. I sense fer cap broma, l'història començarà. Atenció moltes d'elles i de la corona. No, no he vist res, ni sentit res. No, jo tampoc. Esclar, com que del meu. I tu, què hi fas aquí, bufó? Bona tarda, he volgut recordar-vos que avui teniu audiència amb el vostre estimat poble. Ara? Doncs jo no en tinc ganes. Però, majestat, vos sou el rei? Doncs no en tinc ganes. I què els hi dic a la gent del poble? Doncs que venguin un altre dia. Però, quan majestat? Doncs quan te'n tingui ganes. Com vulgueu, majestat. Veuràs, com sentiu? Sí, majestat. I doncs feis alguna cosa per entretenir-me? Jo no sé què fer, jo tampoc. Per dalt inútils. A veure, canta'm alguna cançó. Cantar? Què canteu? Doncs em sembla que jo no sé cantar. Jo tampoc, majestat. O cantau o us faig dir al cap. Tira-li passetes, han marxat per allà. Per on ha sortit? Doncs em sembla que per allà. Per dalt inútils. Aneu-lo a buscar. Com buscàveu, majestat? Sí, bufó. Tenc un gran problema. Si me'l dieu, el solucionarem, majestat. Estic avorrit. Vos avorri? Això no és cap problema, majestat. Però tu no, però és que està avorrit són jo.
és l'únic que pensa en aquest país. Us explico una majestat. Explica, explica. Jo he viatjat per molts països i vaig veure que reis importants es fan com si un gran arc de triomf i després amb una gran festa que passen per sota l'arc de triomf mentre tot el poble els aclama. Està molt bé, això està molt bé, però què és un arc de triomf? Doncs l'arc de triomf és un arc de triomf. Tots els grans reis ho saben. Jo també ho sé, perfectament. Vull que em construeixin un arc de triomf ara mateix. Perfecte. Cridaré a l'arquitecte, a l'aparellador i als paletes. Que comencin, ara mateix. Majestat, l'arquitecte us farà un dibuix perquè veieu com serà l'arc de triomf. Està molt bé això. Sí, sabré que és un arc de triomf. Majestat, vaig a buscar a l'arquitecte i a l'aparellador. I amb vosaltres, què he de fer? Calleu! A veure, explica'm què és un arc de triomf. Un arc de triomf és un arc de triomf. És com un arc de triomf, però a vegades no ho sembla. També depèn de molts factors. A vegades tampoc és així. Ja veig que no sabeu què és un arc de triomf. Majestat, a mi em sembla... Muts! Quin avorriment! Majestat, l'arquitecte us vol preguntar. Pregunta. Majestat, com voleu un arc de triomf? Doncs... sense mànigues. Així l'estiu aniré més fresc. Sense mànigues! Disculpeu, majestat, els arcs de triomf no tenen mànigues. Ah, no? Doncs n'hi poseu. Però, majestat, Crec que serà millor que feu un dibuix. Sí, serà millor. Això està fet en un moment. Aquí ho tenim, majestat. Ah, és això. Haver-ho dit abans. És lògic que volia dir... Muts! Però on passaré jo perquè el poble m'aclami? Per aquí enmig, per aquest forat. Això està molt bé, Bufó, vés al poble que m'aclami molt. Majestat, primer s'ha de consolidar. Doncs construïu-lo. Majestat, donem el vostre vist i plau el plànol de l'arc de triomf. Sí, però més baixet, és massa alt. però, majestat, no pot ser més baix. Doncs jo mano que sigui més baix. Però, Majestat, Vos ordeno. el que vol maneu, majestat. I ara, deixeu-me sol, que estic cansat. Vaig a fer la migdiada. Quina pena que aquest rei sigui tan estúpid. Però també us han de els consells i cortesans. Que no ganen fer-li creure que són més intel·ligents i que ho fa millor que tots. tens raó, amic, que l'única persona amb pot discernir tota d'acord. I vos sentíeu No em tractis de vos, vull ser el teu amic. Digue'm de tu. com el gos i arquitecte. Així, no. Com vulguis. Per cert, com farà l'arc de triomf? No sé com hi ha donat. Doncs el faré just alçada perquè hi passi per sota. Més petit, no pot ser. I si s'han de córrer de passar a muntant de cavall? Aleshores serà un desastre i tots estarem perduts. Parlarem amb consellers perquè em facin passar a peu. Els consells no ho faran pas